Hola, què tal? Dóna'm 2 minuts per explicar-te ràpidament les dues eines de comunicació que t'influeixen cada dia. I si no t'interessa de veritat, que pots seguir. La primera és l'empatia. És com t'acostes als altres. És a dir, quan els escoltes, quan generós estàs sent amb les paraules que dediques a la teva parella, als teus companys de feina, a la teva empresa, diguem. Perquè això serà el ciment per construir bones relacions. I la segona és l'assertivitat, és a dir, com poses límits, com dius que això no pot ser, que ara em toca a mi i no a tu. Com dones la teva opinió quan alguna cosa no et sembla bé? Perquè hi ha qui això li desborda i diu les coses de qualsevol manera, segur que et ve algú al cap quan diem això. I llavors què passa? Que fereix. Perquè si ataca, l'altre què fa? Es tanca. I això porta fàcilment a una mala relació. Però ojo aquí, perquè no només hi ha el que ataca, també hi ha el que reprimeix les emocions. El que no diu el que pensa i es guarda els seus dimonis, pot semblar que tot li vagi bé, per fora, diguem, però un dia fa bum i rebenta i li surt tot. Tot pel ressentiment acumulat, perquè ha viscut empassant-se i acumulant el que no s'ha permès expressar, per haver permès que es fes una bola de neu de les coses que li molestaven i no haver-les sabut expressar. I tot això és un verí cap a un mateix, cap a les relacions i cap a les organitzacions a les que estem. Llavors, em presento ràpidament. Jo sóc l'Àlex Claret, professor de l'Associació Espanyola de PNL. Et diria que m'he passat cents d'hores per acribar el contingut que tu et donaré en unes poques horetes i quedar-me principalment amb les dues eines que són realment importants a la comunicació. Així que et convido a que t'hi inscriguis a aquest curs en el qual veuràs els dos extrems d'una comunicació desequilibrada i com solucionar cadascun d'aquests costats. Ballarem entre aquestes dues eines de manera molt pràctica, et diria, perquè farem bàsicament, primer, com influir en algú de la millor manera, amb la tècnica que li diem de l'efecte mirall, que t'explicaré al curs. Et dic que et sorprendrà, perquè és molt curiosa. I segon, t'explicaré com expressar de manera saludable el que vulguis, tant si la teva tendència és a que les emocions et desbordin, com si la teva tendència és a reprimir-te-les, diguem. I et donaré una estratègia lingüística molt pràctica que podràs aplicar amb qui necessitis. Et dic que inclús està provada des de la neurociència per la seva practicitat. Jo l'he utilitzat cents de vegades per lo bé que funciona. I com ho farem, això? Ja et dic, hi haurà teoria, però aprofitarem molt el temps perquè farem molts exercicis pràctics perquè ho puguis aplicar tal qual sortís del curs, et diria. Fixa't com la majoria de persones, al no saber això, van coixes d'una eina o de l'altra i viuen encallades en un costat o l'altre. Fixa't que el que té un martell ho arregla tot a martellades, diríem. Qui només té una de les eines està condemnat a generar desequilibris constantment en si mateix i amb les altres persones. Llavors, per una comunicació saludable i madura, és indispensable tenir les dues eines per aplicar la que necessitis en cada moment. Així que només t'has d'inscriure i ens veiem allà. Fins ara.